L'Hospitalet va passar de 69.000 habitants a més de 250.000 en 20 anys. Santa Coloma o Cornellà van multiplicar per més de 5 la seva població. Què va passar? A banda del baby boom, va passar Andalusia. Milers de famílies, especialment andaluses, però també murcianes, manxegues, extremenyes, aragoneses, gallegues, valencianes i fins i tot d'altres parts de Catalunya, van arribar a Barcelona buscant futur i fugint de la pobresa. Van aixecar amb les seves pròpies mans barris com el Somorrostro, el Camp de la Bota o Torre Baró i ciutats de la regió metropolitana de Barcelona, lluitant pel clavegueram, el transport, l'escola i el dret a aprendre català. Com ens va ensenyar el 47, no només construïen cases, construïen dignitat. Dins les maletes també hi havia una cultura mil·lenària. Catalunya i Andalusia no es van anul·lar, es van fusionar. Sense aquest mestissatge no tindríem la rumba del Peret i el Pescaïlla, l'art de la Carmen Amaya, el cinema de Bayona i la música d'Estopa o la Rosalia. Parlem de la rumba catalana, de la Fira d'Abril, de lèxic, de cultura, de classe i de barri. Parlem de xarneguisme, una paraula que, més enllà d'antics estigmes, és avui el testimoni de cooperació, convivència i de com dues realitats es van trobar per fer lloc a la Catalunya que vivim avui. Que la memòria de part dels nostres avantpassats ens ajudi a construir un futur millor per tots els i les catalanes. Feliç Dia d'Andalusia des de Barcelona. Comenta i segueix-nos si tu també estàs orgullós o orgullosa de les teves arrels, vinguin d'on vinguin.